Un any més, el primer cap de setmana d'octubre, Cardedeu es vesteix per acomiadar l'estiu amb un seguit d'activitats al llarg del cap de setmana, que ens transporten a l'esplendor del Cardedeu de començaments del segle XX. El primer dia de les jornades, el Museu Arxiu Tomàs Balvell, amb la xarxa de comerç de Cardedeu, van organitzar diferents escenes teatralitzades en diferents punts del municipi, amb la participació dels actors i actrius d'Art Escena Social. Les activitats de dissabte van concloure amb el repartiment dels premis del Joc d'Estiu de la Xarxa a la plaça de Sant Joan. Representa doncs, el que feia la gent quan venien aquí a Cardedeu, que anaven a passejar pel poble, vestits molt macos, amb les criades, i llavors hi havia un nivell de molta categoria. I nosaltres representem aquella època perquè ens agrada que la gent sàpiga com era Cardedeu realment. Coincidint amb la Diada Modernista, també va tornar la festa de la plaça de Sant Joan, un matí ple de tallers, jocs i música per tothom. I aquest any, després de 2 anys de no poder-se fer, hem tornat a participar en les activitats del Vivim la plaça Sant Joan, que en el seu origen és una activitat per fer viure la plaça, perquè la gent pugui venir a fer activitats en viu, participant. S'han apropat molts més nens dels que esperàvem, la veritat. De fet, nosaltres havíem comptat doncs, un número de materials i jo crec que al cap d'una horeta i mitja ja ens havia desaparegut pràcticament tot. S'ha apropat moltíssima gent, gent que doncs, venia per la nostra part i gent que també, a través de dels altres comerços, doncs, també s'ha apropat. Una manera de donar-nos a conèixer, la veritat. Diumenge, per acabar la jornada, es va realitzar la Ruta Raspall teatralitzada, un itinerari guiat per les cases d'estiueig del municipi amb escenes a càrrec de l'associació Art Escena Social.